tardor i veureu que el sol li costarà sortir. Així doncs, a partir d'ara, el gall canta cada dia més tard. A continuació, amb la sessió nocturna, us deixem amb Gabinet de Caligari, el calor de l'amor en un bar. Imbècil! Somia, desperta. Amb aquesta ja són 19 les dones que han mort en mans de la seva parella en el que portem d'any. Els fets van passar ahir al vespre.